A qui ha impulsat aquesta comissió, el grup parlamentari del Partit Popular, no li importa el que pensi Catalunya. Donaven per segur que podríem parlar de Catalunya sense el representant de Catalunya. L'amnistia avui és imprescindible. És imprescindible per tornar el que és un conflicte polític a la política, per acabar amb els exilis forçats, amb les multes, amb els espionatges que hem patit, amb les inhabilitacions per raons polítiques. No s'escandalitzen davant dels altres 6.000 indults dels governs de José María Aznar que beneficiaven a condemnats per corrupció i beneficiaven també a condemnats per terrorisme d'estat. Diuen que l'amnistia és un cop d'estat, però obliden que hi ha una llei d'amnistia vigent que impedeix investigar els crims de sang de la dictadura. Senyores i senyors, Catalunya votarà en un referèndum de forma reconeguda, un referèndum com el que es va realitzar a Escòcia.